Ni un minut més. Aquest és el lema de la nova campanya impulsada per Metges de Catalunya. Fa temps que expliquem que el nostre col·lectiu ha dit prou. Doncs ara ho fem efectiu. El prou ja no és retòric, sinó un fet. Perquè quan un metge demana descans, conciliació o una jornada raonable, alguns encara ho interpreten com un acte egoista. Però quan diem ni un minut més, no estem dient que no vulguem atendre pacients. Estem dient que la sanitat pública no pot continuar funcionant a base del nostre esgotament. Fa anys que el sistema s'aguanta gràcies a la sobrecàrrega permanent dels professionals. Guàrdies de 24 hores, peonades, jornades eternes i hores extres disfressades de vocació. I el més sorprenent és que això s'ha acabat normalitzant. Hem normalitzat un sistema que planifica la sobrecàrrega com un paràmetre raonable i acceptable. L'administració veu acceptable programar més activitat de la que la plantilla real pot assumir, donant per fet que sempre hi haurà algú disposat a allargar la seva jornada. Però els metges no apareixen per art de màgia. El que apareix són professionals cansats, cremats i cada cop amb més ganes de marxar. Perquè si un sistema necessita peonades i activitat addicional contínua per funcionar, aleshores el problema és que està mal dimensionat. És com si una companyia aèria programés el doble de vols dels que pot cobrir i després confiés que els pilots ja faran unes horetes més pel bé del servei. Hem arribat al punt de considerar normal que un metge treballi 24 hores seguides o faci jornades setmanals de 60, 70 o 80 hores fent escreixos, doblatges, guàrdies o peonades. I encara hi ha qui ho defensa amb el gran argument de que sempre s'ha fet així. També abans es podia conduir sense cinturó de seguretat i es considerava la mar de normal. I atenció, això no va de culpabilitzar els professionals que fan activitat extra. Molts la fan perquè necessiten complementar ingressos. El problema és que s'hagi convertit la sobrecàrrega en una part estructural del nostre salari. També sentirem un altre gran argument. Deixar activitat addicional perjudicarà els pacients. Però no us confoneu. El que perjudica els pacients és un sistema que funciona constantment al límit. Així doncs, posem en marxa aquesta actuació, com ja estan fent altres territoris de l'Estat, per deixar de normalitzar que el sistema només sigui sostenible gràcies a l'activitat addicional, gràcies a la sobrecàrrega mèdica. Per tant, companys i companyes, us demanem que us afegiu aquest prou. Prou a una sanitat sostinguda amb hores addicionals. Prou a convertir l'excepcionalitat en rutina. Prou a gestionar la manca de metges exprement els que encara hi són. I sobretot, prou a aquest model pervers que ens diu que per demostrar compromís hem d'acceptar l'esgotament com si fos part natural de la professió. Treballar fins al límit no és vocació, és una mala planificació. Així que quedi clar, informeu les vostres direccions. A partir d'ara no fareu ni un minut més que no sigui ordinari i obligatori. Creieu-nos, ni un minut més i veureu com s'asseuen a negociar amb nosaltres.